25N, Dia contra la violència de gènere. Enguany, des del Departament d'Igualtat, des de la Regidoria d'Igualtat, hem creat una campanya que es diu Fer visible l'invisible. Una campanya on es treballaran diverses actituds, diverses converses sobre els xicotets actes o frases sobre la violència de gènere. Tenim una programació per a aquest 25N del 2020, un poc any atípic, però no deixem de treballar, no deixem de realitzar diferents actes, sempre col·laborant amb entitats com a Covifa, com el col·lectiu 8 de març o com de Mare a Mare, on ells treballen diferents actes, diferents tallers, xarres, col·loquios i cinefòrum. Per tot això, li vaig a donar pas a Ruth, que és la tècnica d'igualtat del departament, on va explicar-nos més concretament en què consisteix aquesta campanya, que treballarem tant en les xarxes com a través de la web de l'Ajuntament, com a centres educatius, que és important treballar aquesta educació, aquesta visibilitat, fer visible l'invisible. Bueno, pues com ha dit la regidora Arantxa, des de la Unitat d'Igualtat, des de la Regidoria d'Igualtat, enguany el que hem fet és fer una campanya que es diu Fer visible l'invisible, que presentem ara este mes, dia que celebra el dia 25 contra la violència de gènere, i és una campanya dirigida principalment a la ciutadania en general, però volem incidir en la població més jove. Val? La campanya, l'objectiu de la campanya és visibilitzar aquelles violències que s'exerceixen contra les dones, val? I que estan invisibilitzades en la societat, perquè les hem normalitzat i les assumim com algo natural i normal entre nosaltres. Val? La campanya es centra en quatre escenes, val? Que visibilitzen, com vos dic, quatre situacions on s'exerceix aquesta violència. Per un costat es vol treballar el que és la prostitució, com la mercantilització dels cossos de les dones és violència masclista, val? Per altre costat, la cosificació de les dones que es fa en les xarxes socials i la importància de prendre una actitud de rebuig davant aquesta cosificació en les xarxes socials. I la tercera escena és, se la centrem en la masculinitat tòxica, on hi ha certes conductes que s'adopten els homes i que venen donats per lo que és la masculinitat tòxica i fan que carreguen aquests comportaments irresponsables en les seues parelles i les consideren com les seues salvadores d'aquest tipus de comportaments tòxics. I per últim, l'última escena, que és, la centrem en el que és la corresponsabilitat, on encara avui en dia les dones són les que assumim la gran part, la majoria de lo que suposa la càrrega de les tasques domèstiques i de la cura dels dependents, menors i dependents. Entonces, volem incidir en que eixa càrrega mental que suposa la planificació de dur endavant aquestes diferents tasques encara segueix sent assumida per les dones. Bueno, com vos dic, la campanya es centra en aquestes quatre escenes de les que hem gravat uns vídeos, val? I que són els que farem arribar als centres educatius per a que puguen treballar en les seues tutories aquestes violències masclistes invisibilitzades i puguen visibilitzar-les.
A banda, com ha dit molt bé la regidora, doncs a través de les xarxes socials farem la difusió de la campanya per a que arribi, com vos dia, a la ciutadania. Més o menys és el, en el que consisteix la campanya i bueno, doncs animem a la gent a comentar-la per les xarxes socials i a participar en dita campanya. Gràcies. Això és una tasca de tots. Això és un treball de tota la ciutadania, de tots els alcoians i totes les alcoianes, de fer visible l'invisible, de treballar en contra de les violències masclistes, encara que ens pareguen que, com ha dit la meva companya Ruth, que normalitzem, no hi ha que normalitzar-les, n'hi ha que treballar-les. Aquestes conductes n'hi ha que treballar-les per el bé, perquè el 25N és el dia contra la violència de gènere. Però tots els dies tenim que lluitar contra la violència de gènere. També informar-vos que el dia 25, en la plaça d'Espanya, es llegirà el manifest. Serà un acte amb poqueta gent la que esperem que vinga per el tema del Covid, però es farem visibles i lluitarem contra les violències masclistes. El 25, a les 12 del migdia, es llegirà el manifest en la plaça d'Espanya. Però tots els dies lluitarem i treballarem contra les violències masclistes.